Hola, bona nit. Iniciem aquest ple extraordinari. Veig que falta un regidor d'iniciativa, un del PSC també i un del PP. Estan tots de vacances de Nadal. Molt bé. Bé, més que tot, només un comentari que ha entrat al registre d'entrada la possibilitat de poder gravar aquestes sessions. Jo personalment no tinc cap inconvenient que es poguessin gravar. De fet, en aquest mateix moment s'estan registrant el tall de veu i possiblement se passa per Ràdio Almacelles, etc. Però els expedients necessiten els seus informes corresponents i per tant, senyor secretari, si vostè vol explicar, si més no, aquest punt, perquè penso que és important que d'alguna manera que quedi clar. Doncs la proposta del decret que s'ha notificat és que a la vista de la instància presentada per amb data 29 de desembre de 2014 per l'AIA Martí Cacho sobre la intenció de procedir a la gravació de plens, s'ha procedit a disposar que el secretari informi l'expedient. Atès que avui mateix es celebra el ple convocat i per tal de poder resoldre degudament després que es faci el corresponent estudi i proposta, atès que encara que les sessions del ple són públiques, és competència de l'alcaldia regular les actuacions que es portin a terme en la sala de plens durant la seva celebració, atès que les actuacions de gravació d'imatges i posterior difusió es pot veure afectat per la Llei de Protecció de Dades de caràcter personal, entre d'altres normes coactives, atès el que disposen els articles 172 i 175 del Reglament d'Organització i Funcionament, la resolució és, que es pren és notificar a la peticionària que no es pot autoritzar la gravació dels plens en vídeo fins que sigui estudiada la petició de forma reglamentària. En segon lloc, en aplicació de l'article 72 de la llei 30/1992 i de forma cautelar, doncs, es comunica que no es podrà realitzar per part de la sol·licitant la gravació de plens fins que es pugui notificar una resolució prèviament estudiada i informada. Bé, doncs passarem a l'hora del dia en si. Sí, en aquest cas l'aprovació de l'acte del 30 d'octubre. Alguna intervenció? No es pot aprovar. Això un punt serà d'un compte dels decrets. No hi ha cap observació, també donaríem donat compte. El punt número 3 seria l'aprovació definitiva del projecte d'obres d'arranjament i acondicionament d'un tram del camí de Marinada. En aquest cas seria l'aprovació definitiva de la relació de propietaris, béns i drets afectat per l'expropiació i delegar la Junta de Govern des de la fase de l'emprovament fins al final. Senyor secretari. Doncs aquest és un acord que ja va passar pel ple, que el 16 de setembre s'ha exposat al públic l'expedient en el butlletí de la província, en els taulers, s'ha notificat als propietaris afectats per les obres, tres concretament, i perquè poguessin presentar doncs, les al·legacions que consideressin convenients. I ara l'Ajuntament el que faria seria desestimar alguna al·legació que parlava sobre dimensions perquè es considera que està prou detallada la part que es considera ocupable. Senyor secretari, un momentet. Perdó. Hauríem de demanar a una persona del públic que tal com s'ha dit, faci el favor de no gravar, si no haurà d'abandonar la sala. Molt bé, pot seguir, senyor secretari. Doncs en aquest cas, doncs, diríem que es desestima aquesta primera al·legació, atès que no ha quedat justificada la variació de dimensions que es menciona i que es considera correcta la medició realitzada pel tècnic redactor del projecte. I per altra banda, doncs, també es desestima l'intent de parlar de valoració, atès que aquesta és una fase posterior i que ara estem solament en la fase d'aprovació del projecte i d'aprovació de la relació de propietaris, béns i drets afectats. Doncs a partir d'aquí es publicarà en el butlletí oficial de la província en el Diari de la Generalitat aquest acord i es notificarà personalment als interessats. I últimament s'acorda també delegant la Junta de Govern per finalitzar la fase d'aprovament i l'expedient d'expropiació. Molt bé, doncs pararem el ple fins que es deixi de gravar aquesta sessió plenària. Senyor agent, sisplau, si vol convidar el personal a qüestió d'abandonar la sala. Molt bé, jo sempre he pensat que els plens són una cosa més sèria. Lamentablement, hi ha gent que vol actes de notarietat i els seus moments de glòria. Sí, senyor secretari. Procediria ara la votació del punt tercer de l'ordre del dia. Molt bé. Sí, em passaria, doncs... Oh, perdó, una interrupció, sí. Sí, nosaltres, la pregunta
que fem referent a la delegació a la Junta de Govern des de la fase de preveure fins al final, exactament què vol dir? Arribar a un acord amb els veïns perquè quedi solucionat el tema o quins passos ha de fer ara la Junta de Govern? Senyor secretari. L'Ajuntament ara ha finalitzat la frase de determinar béns, drets afectats i propietaris afectats. Està acabada. I a partir d'aquí comença la passa de preuament, que seria dir-los, teniu 20 dies per dir el valor que creieu que té, després 20 dies nosaltres per dir el valor que creiem que té, i si no ens poséssim d'acord, que l'Ajuntament no acceptés el seu, hauríem d'anar al jurat d'expropiació. Per tant, el que ara la faria el ple és delegar en que la Junta acabi de fer això. Coincidís que hi ha una negociació, s'està parlant de liquidar-ho, i això podria ajudar a que es tanqués quan abans l'expedient i no calgués doncs, esperar un nou ple i tot això. En definitiva, quan haguéssim de fixar preu i haguéssim abonat el que s'acordi, hauríem acabat l'expedient d'expropiació per mateixa resolució de la Junta de Govern, que és el que li deleguem. I no caldria ja doncs, continuar, diríem. Això doncs, què vol dir que es pot fer l'obra i es pot tirar endavant? No tornaria a passar pel ple, diríem. Sí, deleguem. Ai, perdoneta. Molt bé, alguna intervenció més? Nosaltres també volíem saber si s'havia arribat a un acord formal amb els, en aquest cas amb els afectats dels terrenys i si hi havia algun tipus d'acord signat o a veure com estava el tema més que res, això, no? Senyor secretari. Doncs s'està negociant, està pràcticament arribant al final i sembla que s'arribarà a un acord, sí, efectivament. No hi ha res signat encara. La regió d'Iniciativa. Estava mostrant el meu cantó més fotogènic i ara ja no sé. Molt bé, passaríem a la votació. Vots a favor de la proposta. 6 de Convergència i Unió i un d'Esquerra Republicana. Abstencions. 3 abstencions dels regidors d'Iniciativa, PSC i el Partit Popular. Passem al punt número 5, que seria l'aprovació definitiva de la modificació... Perdó, sí? 4, perdó, sí. Aprovació definitiva de modificació del servei de la llar d'infants municipal Bensi. Senyor secretari. El ple de l'Ajuntament del 16 de setembre també va aprovar el projecte de modificació del servei de la llar d'infants Bensi, on explicava quines havien estat les variacions respecte al curs anterior, especialment per la reduïda subscripció d'alumnes, inscripció de 32 alumnes, a diferència de 60 i pico que l'any passat. El que s'ha fet des d'aquell ple és exposar al públic l'expedient, no hi ha hagut cap al·legació i ara solament s'aprova definitivament en el mateix sentit que es va aprovar inicialment. Molt bé, una intervenció? Sí. Nosaltres volíem saber, diuen que se reduirà el personal per lo que hem vist, llavors si s'ha arribat a un acord amb aquestes persones que estan afectades per aquesta reducció de plantilla i quan seria efectiva la baixa d'aquestes persones, perquè també hem vist que els pressupostos ja no surten com a personal de la llar d'infants. Llavors, bueno, quin dia tindrien efecte la baixa d'aquestes persones? Senyor secretari. Doncs o sigui, aquest expedient és de modificació del servei. La modificació del servei suposa un document tècnic en el que recull totes les variacions econòmiques i de tot tipus, de personal i de tot tipus, que aquest servei es veu afectat a conseqüència d'aquesta reduïda inscripció de nens. A partir d'aquí, el que toca és modificar la relació de llocs de treball, que també entraria dins d'aquest ple, reduint dos llocs de treball. I posteriorment hi haurà la fase que està comentant la regidora, que és la fase d'acomiadament, que aquesta fase es farà posterior, va per decret de l'alcaldia i no s'ha iniciat doncs, perquè doncs, va posteriorment. Primer hem de suprimir o amortitzar aquests dos llocs de treball, que també estaria dintre de la proposta del pressupost, dintre de la relació de llocs de treball. Per tant, no s'ha pogut, diguem, concretar l'acomiadament perquè es fa en una fase posterior. Bé, doncs passaríem doncs, a la votació. Vots a favor de la proposta, 7 vots a favor de Convergència i Esquerra Republicana, 6 de Convergència i un d'Esquerra, abstencions, 3 abstencions d'Iniciativa, PSC i el Partit Popular. Molt bé, moltes gràcies. Passem al punt número 5, que és l'aprovació del text refós de la modificació del pla general en el sector 25 i 26 del sòl residencial. Senyor secretari. El punt que tractem és
resumidament, que l'Ajuntament va aprovar provisionalment aquesta modificació del Pla d'Ordenació en els sectors 25 i 26. Es va trametre l'expedient als serveis territorials d'urbanisme i van proposar una sèrie d'esmenes abans d'aprovar-lo definitivament. O sigui, l'aprovaven definitivament amb unes esmenes, diríem. Ara l'arquitecte redactor ha presentat un document que és el que avui aprovaríem, que és el text refós, en el que recullen tota aquesta sèrie d'esmenes, moltes relatives a la ubicació o als percentatges corresponents a l'espai d'equipament. I el que es fa doncs, és aprovar aquest text refós i tramet als serveis territorials d'urbanisme perquè aprovin definitivament la modificació. Alguna intervenció? Doncs passem a vots en contra de la proposta. Una d'Iniciativa, abstencions. Dos de PSC i del Partit Popular. Vots a favor, sis de Convergència i Unió i un d'Esquerra Republicana. Queda aprovada la proposta. El 6, el 7, el 8 i el 9, si els regidors ho veiessin bé, que són modificacions del pressupost, us podem passar totes juntes. Serà la mateixa per tots, no? Jo Maria, també. Senyor Baltasar. Sí, Judit. Doncs ara ens passaríem, senyor secretari, el 6, el 7, el 8 i el 9 al mateix temps. Si en cas l'interventor fa un resum de les modificacions, i com les preguntes seran igual per una que per totes, potser no. Si en cas intervindran noves preguntes sobre els punts. Al final. Doncs bé, doncs fem 6, 7, 8 i 9. Bueno, modificacions de pressupost que es fan ja acabant l'any. Un pressupost, hem de partir de la base, que és una previsió d'ingressos i de despeses i que al llarg de l'any poden haver modificacions. I tal com marca la legislació, s'han d'anar fent les modificacions corresponents. En aquest cas, la modificació número 6, el que es fa és donar de baixa determinades partides que es preveien fer la despesa, al final no s'efectuarà, i incorporar d'altres partides, incorporar en aquest cas a la modificació número 6, perdó, al punt número 6, que és la modificació número 9, s'ha d'incorporar nous i majors ingressos que s'han recaptat i que en el moment de prova del pressupost no estaven contemplats. En aquest cas, són per incorporar unes subvencions de la Diputació de Lleida. La número 7 és la modificació número 10. El que es fa en aquest cas és transferir entre partides, vull dir, de partides pressupostàries que no s'han de disposar d'aquí fins a final d'any, el que es fan és traspassar-les a altres partides en les que la previsió es va fer una mica a la baixa sobre el que s'ha efectivament disposat. El punt número 8 és modificació del Patronat Municipal d'Esports de suplement de crèdit. En aquest cas és per la incorporació de nous ingressos. En aquest cas és la incorporació de la indemnització de la companyia d'assegurances per la inundació que va haver com a conseqüència d'unes pluges. I clar, aquest que era un ingrés no contemplat en el moment d'aprovar el pressupost, un cop se'ns notifica que se'ns pagarà una indemnització, doncs hem d'incorporar el pressupost corresponent i donar-li un destí que en aquest cas, donat que ja hi havia una partida pressupostària per a el que era reposició i reparacions, s'ha destinat aquest increment, s'ha destinat a donar subvencions a les entitats esportives, a incrementar-les. I la modificació, el punt número 9, que és modificació del Patronat Municipal d'Avis, en aquest cas el que fem és incorporar el romanent líquid de tresoreria de l'any anterior per despeses generals, que encara no s'havia incorporat, l'incorporem ara, bàsicament és per incrementar les partides de personal, de combustibles i carburants, o sigui, són les despeses de lo que és calefacció i demés, que els preus com que pugen en el moment de fer pressupost, fem una previsió sobre el que es pot arribar a pujar aquesta partida i a final d'any calia suplementar-la una mica. Molt bé, bona intervenció. Sí, Judit? Sí. A veure, bueno, jo tenia diverses preguntes, però la del número 6 ja l'ha contestada. Era més que res per saber d'on es treien els diners de les inversions, però bueno, ja l'has contestat. Llavors, el número 7 és aquests 6.000 euros que es traspassen a la Fundació Privada del Museu, i perquè l'expedient no t'ho explica bé, i llavors també t'he ficat el del Consell Comarcal, te'ls treu d'aquí, vol dir que això del Consell ja està pagat. Ja ho tenim liquidat, no es deu res al Consell, no? I l'altra era, de referent als esports, els 4.564, en quines entitats han anat a parar? Perquè no, tampoc t'ho explica bé, no?
Vull dir, te diu el traspàs de diners però no t'especifica. Llavors, més que rep una mica d'explicació sobre aquests punts. Gràcies. Començo per aquesta del patronat d'esports. El que van fer va ser suplementar la partida on van